Hola, què tal? Molt bona tarda a tots i a totes i benvingudes. Deixeu-me que agraeixi al Consell de la Joventut de Barcelona que m'hagi convidat a moderar aquesta xerrada, aquest col·loqui sobre pràctiques repressives i experiències de lluita amb aquests ponents de luxe que m'acompanyen. Tenim la Maria Gordillo, que si la coneixeu és militant feminista, està encausada i va ser absolta amb la causa 8.000 motius. També el Tarek Cherija, que és politòleg d'origen marroquí i activista antiracista sal i també pel dret a l'habitatge. L'Emre Shahin, que és sociòleg kurd que fa recerca sobre els moviments socials contemporanis i viu a Catalunya com a refugiat polític des de fa un any. El Pol Llopart, que és doctorat d'Antropologia Social, té experiència de camp a Sèrbia i també ha escrit diversos articles a La Directa sobre les mobilitzacions dels estudiants a Sèrbia. I el Raül Gallego, periodista, creador de la sèrie documental Punt de no retorn de 3CAT, amb la qual va guanyar el Premi Emmy Internacional. Què tal? Com esteu? Molt benvinguts, moltíssimes gràcies per haver vingut avui aquí, on parlarem de tot això, d'aquestes experiències i pràctiques antirepressives i també del pes que té la joventut en tot això. I permeteu-me que comenci justament per això, pel rol de les persones joves quan es donen contextos de canvi social. I començarem amb tu, Raül, perquè has documentat moltes revoltes protagonitzades per joves a Hong Kong o a Sèrbia, per exemple, i voldria preguntar-te què tenen en comú aquestes mobilitzacions i què és el que fa que la gent jove sigui la primera en sortir al carrer. Espera, el micro? No, al final crec que el mantenim així. Clar que jo crido bastant, vull dir que si veiem que... Perdoneu, però si veiem que algú com parla més fluix, el rolem, vale? A veure, sempre que és molt general i sobretot ara es parla molt de la Gen Z, no? Generació Z i tal, però és molt diferent, no? Si t'hi fixes, els llocs on els joves han sortit primer i utilitzen més la violència, però és sempre en països en desenvolupament, no? El global, com es digui, no? Però bé, en general sempre és veure que no hi ha un futur, no? Que quan veuen que no hi ha feina, l'habitatge, són els mateixos problemes, no? Que tots els joves tenen. I després la diferència de com es protesta i fins a on s'arriba, o el debat, l'etern debat, no? D'utilitzar la violència o no, depèn del nivell de desesperació i de la por a les repercussions, no? D'utilitzar la violència, o també sempre és quan tens menys a perdre és quan te la jugues més, no? Quan tens més a perdre la gent triem més la no violència, no? Sempre va lligat més amb aquesta manera, no? De protestar, però en general hi ha aquesta causa comuna, no? De veure que no hi ha futur i surts d'estudies o no estudies i veus que realment és molt complicat, no? Ho deies i ho explicaves i ho has documentat també, que la gent jove és de les primeres a sortir al carrer. I de fet, i això us ho pregunto a tots i a totes, perquè sobre la joventut s'explica moltes vegades que és una etapa revolucionària per naturalesa, però a la vegada també hi ha el tòpic contrari, no? Que les noves generacions de joves són generacions apàtiques, que estan més despolititzades i molt més desconnectades. Una mica preguntar-vos què hi ha de cert en aquestes visions i si se'ls hi posa excessiva responsabilitat als joves com a motor transformador i de canvi. No sé, Maria, com ho veus? A veure, jo per l'últim, en el tema de responsabilitat, ho resoldria no ho sé, no mesuraria la responsabilitat. Jo, en general, quan penso que la millor etapa en la que més he gaudit organitzant-me és en la juvenil, penso que tenir un moviment juvenil fort a qualsevol país, no? Projecte emancipatori, és garantia de futur i en molts moments de radicalitat. I per tant, no m'hi posaré en si és excessiva o no la responsabilitat que els atribuïm, no? A les joves. Sí que pensava per això, quan llegia la pregunta, que més enllà de plantejar-ho des d'una perspectiva molt essencial, no? Si és per naturalesa o no, que les joves són revolucionàries, sí que pensava de dir en el moment en el que tu estàs en un moment de creixement, aquí ara, en aquest moment de la història i en aquesta latitud en concret, no voldria estendre-ho a tot arreu del món, no? Però en el que tu no estàs incorporat del tot en
al mercat de treball, és a dir, quan tu no estàs desenvolupat i disciplinat com el capital pretén que ho vulguis, jo crec que és molt més fàcil que tu puguis, no?, estar-te fent preguntes i no només fer-te les preguntes, sinó tenir temps i espais en comú per poder plantejar-te respostes i decidir organitzar-te. Per tant, jo penso que sí que hi ha certa veritat en aquesta frase i que sí que penso, per l'altra no, veritat que afirmaves, que el que sí que tenim un problema a dia d'avui amb la joventut que creix és que l'alienació no es dona només a la feina, no?, o a l'espai de treball, no sé com dir-ho, posar-li com una carpeta, com explicava el meu pare a mi. És a dir, que ara mateix l'alienació es dona en tots els àmbits de la vida, no? Vivim enganxats a Matrix, en el pitjor de les distopies del que voldríem a vegades, no?, haver pensat, i això segurament té un impacte en aquesta generació de joves que creix i que se socialitza en aquesta condició en concret. Però sí que penso que en molts moments nosaltres fem anàlisis, no?, sobre el conservadorisme de la joventut i confonem els anàlisis amb els punts finals on arribem. És a dir, que ara mateix les coses siguin així no vol dir que no puguin canviar, no? Que el CIS indiqui segons què, una tendència, no vol dir que no es pugui canviar. I penso que les mobilitzacions recents de Palestina, a mi com a mínim, no?, em feien plantejar de dir fins a quants cops ens repetim veritats que ens acaben semblant, no?, com veritats finals. I l'única cosa última que volia plantejar és que crec que a vegades, des d'aquests espais, ens plantegem les coses com si nosaltres lluitéssim sols, no? Com si a l'altra banda no tinguéssim una internacional reaccionària organitzada que és propietària d'aquestes xarxes i d'aquests espais des d'on, no?, els joves es socialitzen, s'entenen a si mateixos, intentant impulsar segons quins canvis, no?, com si tot vingués de les derrotes que hem viscut més recentment al nostre país, no? Bueno, em venien tots aquests elements quan pensava, i responsabilitat jo penso que molta de debò, no?, però no des del lloc moral, amb el que es mira, no?, des del poder. No sé si vols afegir alguna cosa, Tari. Sí, i agafant ja el fil de l'última part de la pregunta, que és a dir, posen més responsabilitats, tampoc m'atreveixo a contestar-ho, però sí que és cert que la institucionalitat del sistema en el que vivim no és que posi un nivell de responsabilitat o no, és que necessitem voluntats com a gent jove, o sigui, qualsevol política pública o qualsevol resposta institucional que es planteja, sempre hi ha una responsabilitat cap a la gent jove, no? I una mica la pregunta, no?, de si és cap a revolucionària per naturalesa o no, jo crec que no és un moviment, vull dir que hi ha part de veritat en una afirmació com part de veritat en una altra. Hi ha una part que pot arribar a estar desconnectada, fruit una mica dels cicles vitals i de la falta de recursos per participar en política. Participar en política entesa des de l'associacionisme o des d'altres tipus de política, no únicament el que ve a ser la participació electoral, perquè implica recursos, implica tenir temps lliure, implica tenir una sèrie de condicions materials i de socialització prèvia que t'arriben a posar condicions per participar en política i és molt complicat. O sigui, això, per exemple, ho veig amb la gent migrant jove de sang, o sigui, tenen qüestions personals, de bagatge migratori, qüestions socioeconòmiques i també de repressió quan aplica racisme institucional que no volen participar en política o no tenen recursos. O sigui, una detenció d'una persona racialitzada en permís de residència o un ciutadania espanyola és totalment diferent, no? I aquesta seria la part del jovent que no hi participa. Després, si és revolucionari per naturalesa, i jo canviaria una mica la definició, explicaria que la gent jove sol ser més sensible a les onades que van succeint, no?, als momentums, i són més sensibles a l'ambient del moment, no? O sigui, si fa uns anys hi havia un cicle de protesta, de mobilització, etc., d'un contingut, són molt més sensibles en comparació a la gent més adulta i Raül, no sé si vols afegir. A veure, trobo que no és just sempre tirar de responsabilitat als joves, perquè aquest és un dels problemes, no? Moltes vegades, per exemple, en el cas de Sèrbia, ara doncs, sempre se'ls ha tirat que tirin endavant, però després jo us recolzo, jo us abraço, jo us dono menjar, però després, no? També jo crec que un dels problemes que hi ha una divisió molt bèstia entre els joves i la gent gran, no? I hi ha un desengany, la gent no es creu, no? En el cas de les protestes de Sèrbia es veu, no? Que no confien en els partits polítics, en les organitzacions, en la gent més gran, i aquest també és un problema que s'ha de salvar, no? I no sé, també és que les realitats són molt diferents, les èpoques són molt diferents. Jo crec que
Ara sí que portem una època d'apatia per part de la gent jove, però jo entenc perquè la gent se senti apàtica, per estar desenganyada. El que hem vist amb les protestes de Palestina, la gent jove, i no només la gent jove, necessitava una raó per la qual sortir. No? Si estan desenganyats els grups polítics d'esquerres, de les moltes organitzacions, doncs hem vist que hi havia gent amb ganes de sortir i militar amb alguna cosa. No? Gaza ha sigut un exemple. Després també és trist que la gent hagi sortit més per la flotilla, no per altres raons, però la gent ha sortit. Això no vol dir que sempre hi ha hagut joves que s'ho han currat i que han militat, sempre hi ha hagut, no? Hi ha èpoques, passa que depèn. Ara és un moment doncs, que, per desgràcia, també molts joves s'estan tirant per l'extrema dreta, no? Doncs ens hem de plantejar, més que preguntar-nos, no? Això, no? Els joves, tal... Bueno, jo crec que ens hem de... El més important és preguntar-nos què hem de fer, no? per recuperar aquesta militància, no? Què hem de fer o què estàvem fent que no funcionava, què estem fent que funciona i què hauríem de fer per engrescar un altre cop, perquè amb el de Gaza hem vist clarament que havia gent amb ganes de sortir al carrer. Com que soc antropòleg social, ho portaré bé com el terreny, i és una cultura bastant clàssica de l'antropologia, no? Que és cultura, que és natura, i al final sabem que aquesta dicotomia al final és falsa. Però aquí entra també una concepció del que és la joventut. Jo crec que la joventut és un espai liminal on la persona es fa a si mateixa, passa una infantesa, no? A ser un subjecte de l'estat, a convertir-te en un ciutadà. I llavors en un moment es pregunta, accepto el contracte social que hi ha ara mateix o no? No? I això crea divergències. I aquesta pregunta normalment es fa des d'un punt de la precarietat, on no tenim totes les opcions o ens falten recursos, etc. Hi ha certa responsabilitat, jo crec. I en el cas de Sèrbia, això jo crec que es veu a través del llegat socialista de l'antiga Iugoslàvia, on per excel·lència el subjecte revolucionari era el jove estudiant urbà, no? Que havia de portar el socialisme endavant i fer el comunisme. No? La primera revolta estudiantil que hi ha a Sèrbia és el 1968, i són els estudiants demandant al govern que les reformes socialistes no van programa. No? I ells demanen que el comunisme es comenci a construir. Això s'ha anat veient tota la història de Sèrbia, on el jovent no només reconeix com a responsable i com a subjecte revolucionari, sinó que la societat en general li posa la confiança perquè porta la societat cap al futur. ¿Emre? Bueno, tengo que empezar con, no sé catalán, por eso ojalá que no voy a repetir algunas cosas que las juntas han dicho, pero sobre la cuestión de juventud apolitizándose o como un dinamo de cambio, creo que todos los grupos demográficos tienen un parte demovilizador y una parte movilizador. Y al comparar, a lo mejor el parte movilizado de la juventud sería más en comparación de otros grupos de años demográficamente. Y eso me acerca primero como el juventud generando cambios más que otros grupos democráticos, y creo que eso tiene algo que ver con la idea de privilegio. Si tienes más privilegio, si tienes menos privilegio, tienes menos para perder. Y cuando las contradicciones de la vida suben, la única manera abierta es resistir, y la juventud en la sociedad tiene menos privilegios, menos propiedad. Pues estoy de acuerdo que con más potencial de cambio de militancia. Sigo contigo, Emre, porque planteaba María al inicio, decía que hay una internacional reaccionaria que también es propiedad de las redes sociales, que son un medio de socialización para algunos jóvenes, y quería preguntarte justamente por el papel de estas redes en el activismo, si realmente han sabido jugar el papel de generar un activismo digital y pueden ser un potencial movilizador, y si se han formado nuevas formas de movilización a través justamente de las redes sociales. Bueno, creo que hay
doble efecto de redes sociales en una manera lo hace más fácil acceder a información y en vez de irte a una reunión física y recibir la información y conocer a otra gente que está interesada en cualquier tema, con registrarse en un grupo de mensajes o en un grupo en Instagram puedes acceder a información más fácil y eso podría tener un efecto positivo sobre movilización general. Pero si las redes sociales empiezan a reemplazar interacción cara a cara. Yo dejé usar redes sociales hace 2 años porque estaba pasando 4 o 5 horas al día solo en Instagram y Facebook y empezó a costarme. Si empieza a reemplazar interacción cara a cara, podría ser peligroso porque somos seres animales sociales y tenemos que socializarse y con modernismo, neoliberalismo, capitalismo, es mucho más fácil quedarte en tu espacio individual, en el confort de tu casa y sí, pues doble efecto. Puede generar las dos cosas. Sí. Más aislamiento, pero también en algún momento puede ser un potencial o una herramienta para ponerte en común, no? En una Acceder a la informació. Parlàveu tots a la primera intervenció, moltes gràcies per la vostra primera intervenció. Heu situat molts de vosaltres la qüestió d'aquest esclat mobilitzador que va haver-hi al voltant de la lluita palestina. I vaig amb tu, Pol, perquè fa la sensació que aquesta lluita, la lluita per Palestina o la lluita kurda, han esdevingut dues causes que han generat, no només amb el jovent, jo diria més enllà, però sobretot amb el jovent també, molta adscripció. En canvi, a la vegada, hi ha altres lluites molt més desconegudes per la majoria, com pot ser la lluita estudiantil a Sèrbia, que tant tu com el Raül heu documentat. Què fa que aquesta lluita sigui, per dir-ho com en termes molt planers, sigui una mica menys sexy que les altres dues? Bueno, no et podria dir així, perquè estic dins la societat catalana, no? Tot el que saben o quin suport podrien donar a la societat serbi, però primer de tot, la lluita kurda i amb la lluita palestina. Hi ha una trajectòria molt llarga, jo crec, que compartim certes lluites, no? Hi ha un tema d'autodeterminació, que és president de Catalunya i és president d'aquests llocs. Hi ha, diguem-ne, dècades i dècades de col·laboració entre aquests diferents països. Hi ha també certa arrel ideològica que hem compartit, no? Amb diferents grups, ja fos amb Rojava o amb el PKK a Turquia o amb diferents organitzacions palestines. Hi ha hagut tot aquest moviment. En canvi, amb Sèrbia, primer de tot que és una lluita bastant moderna i és una lluita amb unes demandes clares que són temporals, finalment, si ells assoleixen aquestes demandes, la lluita aquesta s'hauria d'acabar, no? Però jo crec que no convenç, encara que la lluita pren una metodologia que ve del tancament de la Universitat de Zagreb l'any 2011 i de les lluites a Tuzla contra el neoliberalisme el 2014, que agafen aquesta idea dels plènums de la democràcia directa, i ve de Tuzla, que és un lloc, diguem-ne, que durant els anys 90, durant la guerra, és on es va conservar aquesta col·laboració entre diferents ètnies i on es van conservar les estructures del socialisme autogestionat iugoslau. S'han traspassat a Belgrad, s'han traspassat a la resta de Sèrbia com a metodologia, diguem-ne, per la revolta, però jo crec que aquesta metodologia s'ha fet per arribar a un consens entre la pròpia societat, no? En el documental hem vist que hi ha aliances fins i tot antinaturals, podríem dir, entre l'estudiantat i diferents grups. No? Hi havia dos noies que deien que no es veuen gaire símbols nacionalistes, cosa que crec que no estic d'acord. I s'han vist també els veterans de guerra que anaven a ajudar, diguem, no? Anaven a protegir els estudiants. No? A Sèrbia no hi ha hagut un procés, diguem, de memòria, no hi ha hagut un procés de demanar perdó. No? Avui mateix coneixíem que el Tribunal de Milà està investigant a gent que va anar d'Itàlia cap a Bòsnia, pagant els serbis, per fer un safari humà durant el segle XIX. Tot això no s'ha explorat encara. Jo crec que hi ha certs límits en aquestes protestes on
s'accepta fins i tot, diguem-ne, la presència d'aquesta gent i a vegades s'intenten tapar de diferents formes on hi ha també certs límits en aquesta protesta, moltes banderes de costa també, no? A Sèrbia es diu una cosa que es diu als Estats Units, que pot ser progressista fins que s'arriba al tema de Palestina. A Sèrbia ets progressista fins que s'arriba al tema de Kosovo. No? Jo crec que des d'aquí a Catalunya, on hi va haver una xarxa de solidaritat molt forta amb Bòsnia i on podem reconèixer unes lluites socials en Kosovo, encara aquestes protestes amaguen certes coses obscures on no podem congregar tant. No sé si tu, Raül, ho veus igual. No. Jo crec que aquí cometem l'error moltes vegades de veure les protestes o moviments socials, ja sigui Sèrbia, Palestina o el que sigui, des del nostre punt de vista. No? I sempre és molt fàcil criticar o veure tal, no? O assenyalar. Jo vaig a fer la història aquesta de Sèrbia perquè gent de Bòsnia i Croàcia que van patir els serbis ho veuen com una esperança als Balcans, no? Com, hòstia, mira el que estan fent aquests joves, no? I sí, com es veu al documental, hi ha encara aquests elements ultranacionalistes, però són una minoria dintre de tota la societat. No? Això és com si... És molt diferent, no? Però això és com si tu te'n vas a Madrid i preguntes a algú de Gibraltar és espanyol, no? I la gent dirà sí, no? Pues Kosovo és un problema que encara ho estan païnt, no? Però que de cop hi hagi musulmans i cristians que estiguin junts, no? Protestant, que obertament diguin ens la suda, no? Que ells entenen, és un problema que encara estan negociant, veient com hi ha gent que no ha volgut projectar el documental a algunes universitats perquè deien que aquestes noies deien que ells els hi sudava Kosovo, no? Que les prioritats són unes altres, no? I el partit del govern, la gent que és pro-govern, és 1000 vegades més ultranacionalista, feixista, no? Comparat amb la majoria. És un moviment que per mi, ja ho he dit altres vegades, pots mirar les 4 banderes o 5 banderes que hi ha en tota la massa de gent, o pots intentar ajudar-los i recolzar, no? A que facin aquesta transició i acabin de pair i deixar enrere l'ultranacionalisme que ho estan intentant fer. Jo entenc també que els serbis encara són els dolents de la pel·lícula, no? Tenen un estigma molt heavy. Però alhora, hòstia, a mi jo m'implico en aquesta història per això, perquè són gent de Bòsnia que em diu ei, vés a fer aquesta història que això ens està donant una il·lusió, una energia, una inspiració a tots els Balcans, no? On hi ha corrupció tot arreu, no? Evidentment, que un tio de Bòsnia, quan veu el gorro txècnic, li dona molt mal rotllo, no? Però veuen el gorro txècnic, però també veuen tot l'altre, no? No sé, jo ho veig d'aquesta manera. Si puc afegir una cosa, jo no ho veig d'aquesta manera. I el meu treball de camp, realment, he passat 2 anys vivint sèculs, 2 anys, i sobretot a la ciutat és el que passa, com el 85% són bosnes i musulmans. I sempre hem viscut entre una perifèria on no se'ls considera ciutadans de ple dret. I ara per l'aniversari, el 1 de novembre, van ser un grup d'estudiants que van anar caminant des de Novi Pazar, fins a musulmans, dones portant hijab, i van anar passant per tota la ciutat, fins a Novi Sad, no? I els meus amics m'escrivien, diu, no m'ha passat mai que la gent em miri pel Belgrad, es digui de Novi Pazar, d'aquesta ciutat, i m'abracin, no? Hi ha certes coses que estan canviant, i jo crec que els estudiants, la gran majoria, sí que té aquesta idea de que no deixar aquests nacionalismes, diguem-ne, identitaris, violents l'han donat enrere, però és un procés molt llarg. Jo ho veig més en positiu. Sí, no. Quan tu vas a la mani, jo ho veia, sempre venien una mani de milers de persones, de cop apareixien de 10 a 40 tios més grans, molts en pinta de skinheads, no? Que de cop es dividien en grups de 2 amb les banderes ultranacionalistes, i clar, de cop sembla que n'hi hagi molts, no? Però és que la majoria de gent els hi sudava, no? O hi ha gent jove que feien el símbol aquest dels 3 dits, però era com, Sèrbia, però que no ho identificaven com a ultranacionalisme. Alguns, els que eren més grans, sí, ho veien així, no? Per això jo crec que és algo positiu, no? Això és com
per exemple, un altre exemple, quan hi havia les protestes a Hong Kong, no? Del 2019, per la democràcia, no? Inclús alguns eren per la independència, jo vaig estar allà cobrint-les i alguns dels organitzadors em van contactar perquè volien fer alguna cosa en col·laboració amb Catalunya, no? Estaven fent lligams amb activistes pro-democràcia amb Rússia, en altres llocs, no? I em van contactar, van dir, hòstia, volem que ens ajudis a contactar gent de Catalunya, no? I vaig ajudar-los a fer un contacte per organitzar certes coses i tal. I hi havia gent d'aquí que deia, no, jo no puc recolzar això perquè estan lluitant contra Xina, que és comunista, no? I dic, hòstia, per favor, no? Aquesta gent està lluitant per la democràcia, no? Per ser més pro-democràcia, no? I és el que deia que a vegades aquí intentem, ens intentem emmirallar en lluites que no tenen res a veure amb la situació d'aquí, no? Escolteu, estic fent preguntes més dirigides. Si en algun moment no voleu aportar algun matís, envieu. Haurà de ser breu perquè anem apuraditxis de temps, pero bueno, que si voleu aportar alguna cosa, envieu y endavant. Voy contigo, Emre. Estábamos hablando de que hay luchas que generan más adscripción, perdóname mi castellano tampoco es que sea muy bueno, pero que generan más adscripción desde aquí, por ejemplo, que otras que tal vez son más desconocidas o que no generan esta repercusión entre los jóvenes. Y hablábamos mucho de la lucha palestina, pero también la lucha kurda me da la sensación que es una de estas luchas sexys que las podríamos llamar. ¿Cómo se organiza la lucha kurda? Bueno, agradezco que les parece sexy de estar aquí porque hay 50 años de mucha lucha, mucha sangre y labor dentro de nuestra resistencia. Podría empezar con la idea de confederalismo democrático. Es un modelo, digamos, otra cuestión kurdo en que todos los segmentos de la sociedad están movilizados para gestionar sus vidas y su contribución a la lucha. Ahora diría entre 35 y 40 millones de kurdos viven en Kurdistán, que está ocupado por 4 países, de Turquía, donde hay la mitad de la población, casi 20, en Irán casi 10 millones, en Irak casi 5 o 6, y en Rojava, en el parte ocupado por Siria, casi 3 o 4. En todas las partes, el partido más grande es PKK. Casi 60% del pueblo kurdo está como parte de base de PKK. Y confederalismo democrático, yo diría, su sistema es muy parecido al zapatismo, ¿no? En que hay cadros, hay un partido que tiene un papel importante en el movimiento, pero el papel del partido cada década se hace más pequeño. Es decir, hay una intención de hacer seguro que el poder del pueblo, esté descentralizando al pueblo. Hay varios principales. Para mí lo más interesante es la movilización de las mujeres dentro del movimiento kurdo, porque yo diría que con la juventud, la juventud y las mujeres son 2 motores más generativos del cambio, y ambos el movimiento de jóvenes del movimiento kurdo y lo de mujeres tienen autonomía. Cada organización parte del movimiento kurdo
puede ser económico, político, social, armada, lo que sea, tiene sistema de copresidencia, donde hay una mujer y hay un hombre. Hay cuota de género en todas las partes del movimiento, donde participantes deberían ser mínimo 40% de cada género, para asegurar la participación más o menos igual de los géneros. Y para mí más impresionante es ambos por los jóvenes y las mujeres. Los jóvenes y las mujeres dentro de cualquier organización del movimiento se forman su organización autónoma. Por ejemplo, en Rojava hay el ejército que es Fuerzas Democráticas de Siria, donde hay hombres y mujeres. Y todas las mujeres en este ejército, donde están 120.000 soldados, algo así, casi 40% son mujeres, y las mujeres dentro del ejército, en paralelo se forman YPG, Fuerzas Armadas de las Mujeres en la región. Otro ejemplo, los jóvenes no es ministerio, es como otra gestión económica de Rojava. Hay mujeres, hombres, jóvenes trabajando en estos centros que digamos Abori en kurdo. Pues los jóvenes dentro de Abori se forman Abori de jóvenes. Las mujeres dentro de Abori, ministerio económico o red económico, se forman Aborigine. Pues a este principio de movilización autónoma a cada nivel de organización que, en mi opinión, ha sido el dinamo de cambio de resistencia. Sabeu això que us he dit que podeu aportar algun matís si voleu? Doncs no, perquè anem una miqueta ajustats de temps, per tant us demano una miqueta de brevetat en les respostes. Vaig amb tu, Tarek, per preguntar-te què fa que algunes diàspores estiguin més organitzades que d'altres. Vaig amb el cas de la diàspora marroquina. S'organitza aquí en base al que passa al Marroc? Sí, per anar breument, no faré un ràpid en 5 cèntims. El que fa que algunes diàspores estiguin més organitzades que d'altres, que ens pugui venir al cap, són la finestra d'oportunitat de participació política que hi ha en el país d'arribada, en aquest cas seria l'estat espanyol, no? Els vincles i recursos transnacionals que s'ha arribat a tenir la pròpia població, en aquest cas la població marroquina, parlen de xarxes familiars, mitjans de comunicació, relacions econòmiques, etc. No? I un marc de participació política a l'estat d'origen que permeti que aquesta diàspora tingui incidència o no. O sigui, quin rol poden arribar a jugar, no? Una mica és l'amplificació i la internacionalització del que pot arribar en el país d'origen, en el cas de les últimes protestes de la joventut. A la vegada ve portar una sèrie de recursos de tot tipus, i en el cas del Marroc, si s'organitza la diàspora aquí marroquina en funció del que passa allà, podem dir que sí, encara que en el meu gust no tant com m'agradaria, no? Per exemple, el moviment del Hirak, del moviment de Rifeny fa un parell d'anys, que van arribar a mobilitzar-se tota la diàspora rifenya que està aquí a Espanya per manifestar-se davant del consolat del Marroc i diferents accions. He dit 3 punts al principi en el que, depenent de quines regles polítiques es poden participar aquí. En el cas de l'estat espanyol ja les coneixem, amb això menor repressió i que tampoc és que els hi facin gaire cas, no? Però sobretot el topall el trobem en el país d'origen, que és totalment repressiu, no? O sigui, per posar algun exemple del context local on jo vinc de Girona, certs activistes que van arribar a participar en aquestes mobilitzacions l'han baixat al consolat marroquí d'aquí, els clients de consultes, no? Així que, i això ja ho amb la següent pregunta, hi ha un autoritarisme constitucionalitzat al Marroc que fa de tallar foc de tota la diàspora que hi ha de ciutadans marroquins a
Doncs mira, estiro d'això que planteges ara, perquè tant ara tu, que parles de l'autoritarisme, com alguns de vosaltres heu situat en la primera resposta, heu parlat d'aquest avenç, d'aquesta internacional reaccionària, d'aquest avenç de l'extrema dreta, voldria demanar-vos sobre els efectes que això té en clau repressiva, sobre la repressió. I vaig amb tu, Maria, perquè cada estat, evidentment, té els seus instruments per exercir-la, per exercir la repressió, i quines són les principals diferències que hi ha entre estats. Us ho pregunto també al Tarek, però molt centrat en tu, Maria, perquè tu aquí et van encausar i van dilatar els processos judicials durant anys. No sé si ens pots explicar la teva experiència i quina lectura política en fas d'això. Jo l'anàlisi comparativa no la faré, perquè no la vull fer, no? Però, o sigui, jo sí que primer fem un breu apunt, que jo soc represaliada, com molta gent que està en aquesta sala, que hem trobat en altres moviments, i no ho faig en un moment d'onada reaccionària, que jo crec que és la part important també de situar, no? Nosaltres ho fem amb el govern progressista de la història i en un moment un govern de Junts i després d'Esquerra Republicana. És a dir, com que crec que és important poder plantejar aquestes qüestions perquè justament jo crec que el que jo vinc a exposar del meu aprenentatge, que no és el meu personal, és el meu col·lectiu amb el cas en el que jo he estat i el que jo crec que hem pogut pensar i repensar amb la gent amb la que ens hem anat trobant a les portes dels jutjats durant tots aquests últims anys, no? Gent que ha menjat processos judicials per externalitzar el moviment per l'habitatge, durant el procés, ara més recentment sí que per Palestina, no? Que hem trobat també moviment feminista, és a dir, tots aquests casos, perdona que ho he sola plantejar, no? Hem articulat jo crec un espai de pensament conjunt i no era un moment d'onada reaccionària. Llavors, clar, jo crec que quan tu estàs encausat en un estat com l'espanyol, no? Que a més nosaltres sí que plantejàvem, no? A diferència d'estats com l'italià, per exemple, amb companyes on el fet de passar per la presó és una cosa molt més habitual, és a dir, aquí a l'estat espanyol moltes vegades trobem, i no m'oblido, que el Pablo Hasél està, no m'oblido de Xixó, no m'oblido de Zaragoza, no m'oblido de ningú, però a nivell quantitatiu, la forma de repressió, ara mateix, en aquests moments de la història, no cal que mirem el passat, no? De l'estat espanyol, no és tan quotidià que de forma tan massiva la gent passi per la presó, és a dir, no integrem el fet d'estar, no, l'aspiració de llibertat com un fet tan quotidià que forma part de la pròpia militància i de la pròpia lluita. Llavors, sí que detectàvem, no, a diferència d'altres estats, abusos, és a dir, penes de banqueta molt llargues, processos judicials que són molt llargs, on les demandes de pena arriben a ser molt elevades. Nosaltres hi havia moments, durant 3 anys, quan no sabíem ben bé quina era l'estat d'acusació, és una forquita entre 1 i 6 anys, no? Llavors, tu estàs allà, que a tu personalment, no, pots estar més o menys organitzat, més o menys situat, però allà no hi vas sola, no? Hi va l'entorn, hi va la teva família, hi va els teus pares, hi va tothom, no? Una mica, i tots els mecanismes de repressió que s'activen a través d'això, que no són els de l'estat només, són els de la por, de la gent que t'estima, no? Que no voldria això per tu. Llavors, per anar com breu a coses que nosaltres n'hem après, el primer de tot era afrontar la repressió sense perdre el motiu o l'origen de la lluita, no? És a dir, nosaltres quan ens reprimeixen a la vegada que estan sent, hi ha exili, no? Hi ha presos polítics, és a dir, amb una visualització superelevada en el 2018, o si us podeu imaginar, suposo que tothom en aquesta sala va viure, no? El moment. I nosaltres sí que vèiem que hi havia una diferència de moviments populars i socials de base que aprofitàvem tot l'altaveu que ens generava, no? Aquesta repressió, no per parlar de la repressió en si mateixa, no? I negociar en base a això. Nosaltres ens van oferir els mesos que això passés, no? Perquè era un escàndol, nosaltres vam tallar els ferrocarrils, vam plantejar que el 17,1% de les agressions que es plantejaven, no? Era un dia general, però els vam dir, no? Que el 100% de les agressions que es produeixen en l'àmbit públic es produeixen al transport, no? I ells no tenien res per plantejar. Doncs els superrepriments ens van dir, no patiu, retirem, doncs nosaltres retirem, vosaltres assumiu, no? Assumiu que ara estem fent de tot, que estem fent un protocol, que estem fent no sé quantos, nosaltres haguéssim pogut dir que sí en aquell moment, però enteníem que el que tenia sentit en el moment en què se'ns estava, no? Com reprimint, era poder explicar els motius de la lluita. Nosaltres hem tingut 7 anys per explicar per què anàvem a una vaga general feminista com la que anàvem el 2018. Llavors jo plantejaré 3 qüestions que per mi són importants. La primera jo crec que és que les repressions enganxi organitzades. Jo crec que hi ha una diferència supergrossa entre el que hem viscut nosaltres, molta de la gent que hem patit la repressió conjuntament i la que li va passar als centenars i milers de joves que van pringar durant Urquinaona, a Hasél, tot això, no? Quan tu estàs sola i és molt més fàcil assumir condemnes, no? Amb reducció de pena i negociar que fer una altra qüestió, no? I assumir i generar jurisprudència, és a dir,
l'organització com a motor importantíssim per poder seguir militant. Per altra banda, hi ha una qüestió amb les referents que per nosaltres ha estat molt important. Nosaltres hem fet tota una reflexió de dir, vale, i potser sona molt pajillera i sona una mica idealista i sona una mica estranya, no? Però o sigui, la nostra gent, la nostra, que seríem nosaltres si nosaltres fóssim del segle passat, està a dia d'avui està en curetes amb aquest estat. És a dir, la part que ens toca a nosaltres assumir per la repressió és petita. És a dir, doncs és un procés, en aquest cas, podria ser, o sigui, hi ha gent que està empresonada a dia d'avui, però poder assumir que la tria que nosaltres hem fet veu d'una herència històrica de lluita que ha pagat un preu molt més elevat i que això fos un motor. I un altre motor en aquest sentit també, jo crec que és la formació i el convenciment polític, és a dir, entendre per què tu estàs sent represaliada i poder trobar força per seguir militant com un altre dels elements que permeten fer, no parlant de dir el procés, un bumerang de la repressió que patim, que no es fa en termes abstractes, perquè quan a tu et reprimeixen, si quan venen els Mossos un diumenge a les 11 de la nit i tu tens 20 anys i estan els teus pares allà rebent-los, doncs no passa res. I l'única forma, jo crec, que salva i que manté és trobar un pols en altres espais que nosaltres hem tingut la sort de fer-ho perquè hi havia un col·lectiu feminista, perquè hi havia moviments populars, hi havia moviments polítics, No, tranquil·la. Després, de fet, acabarem estirant d'algunes de les idees que ara plantejaves, però vaig al Tarek perquè la Maria deia, el meu cas no sé si com es greu en el mig d'aquesta onada reaccionària, però voldria demanar-te aquesta anàlisi comparativa que us demanava de quines són les principals diferències entre estats pel que fa a la repressió, enmig, a més, d'aquesta onada en la qual ens trobem ara. Clar, aquesta pregunta, quan m'estava preparant, és molt complicat perquè, clar, si comparem el Regne del Marroc amb el Regne d'Espanya, que quedi clar, jo no és que vulgui defensar Espanya ni però hi ha una gran comparatiu. Aleshores, la repressió que hi ha al Marroc amb els contextos si ho compares amb les democràcies o règims liberals europeus del nostre entorn, és un altre món, no? O sigui, vull dir que al Marroc històricament la repressió ha sigut molt més agreujada i amb molts nivells que n'imaginem, no? O sigui, des de la independència que va haver tant d'Espanya com de França, hi ha hagut manifestacions de morts al carrer, hi ha hagut presos polítics, l'anterior rei, el Hassan II, va haver els anys de plom, que va suspendre el Parlament durant 10 anys, o sigui, una suspensió temporal, però que van durar 10 anys amb tants al carrer, no? I no ho vull estendre molt, però s'arriba al 2011, no? Que és el moment de les primaveres àrabs, que és una espurna que comença altres punts del món àrab, no? I que també, diguem-ne, contagia el Marroc i la ciutadania del Marroc, no només el Marroc, sinó en global surten a demanar una sèrie de dinàmica de drets semblant que hi ha en els països occidentals, com la resta, no? I aquí la monarquia marroquí va fer una jugada en termes polítics intel·ligents per autodefensar-se a si mateix, que és, en principi, acceptar les protestes, però que després a la pràctica ha dut que realment no s'ha canviat res. O sigui, s'ha elaborat una nova Constitució, la del 2011, que reconeix el dret a protesta, reconeix el dret a reunió, reconeix el tal, però que a la pràctica és com abans. O sigui, això és el constitucionalisme autoritari que hi ha al Marroc, no? Aleshores, les protestes recents de la gent jove es veien, no? En filmacions de xarxes socials on els detenen in situ. Això amb la Constitució marroquina no és prohibit, però és igual. Vull dir, totes les institucions estan d'acord en què si una persona surt a protestar contra el règim o el que sigui, detinguda i tal. M'he posat d'exemple el moviment del Hirak, un dels seus líders, és Zefi, pel simple fet de liderar en teoria tot el moviment i demanar hospitals per la zona, per al Rif, una sèrie de reivindicacions de reconeixement cap a la seva professió, s'ha menjat 20 anys a presó, no? Aleshores, la diferència, per resumir-ho, situaria aquí, no? O sigui, per Marroc està en un constitucionalisme autoritari i una monarquia que diu ser parlamentària, però és una monarquia absoluta. I els drets i llibertats que formalment estan a la Constitució i que entenem en el context occidental europeu, que seria normal, no es compleixen un de l'altre. Pol, la repressió a tot arreu persegueix l'objectiu de neutralitzar i desmobilitzar, però hi ha un reportatge que tu vas escriure a La Directa que es titulava De la innocència a l'autodefensa, les protestes estudiantils a Sèrbia
superen els 300 dies, on explicaves, deies el següent, deies, durant els mesos de juliol i agost, les protestes van continuar als carrers, virant del pacifisme a l'autodefensa davant dels atacs policials, amb nombrosos disturbis, ferits i detencions. No vull, amb aquesta pregunta, romantitzar ni una mica la repressió, però també et vull preguntar si en algun moment pot ser un motor que activi la lluita. Jo crec que els estudiants serbis han sabut, diguem-ne, molt bé a qualsevol situació posicionar-se, i jo crec que el que han entès és que per lluitar contra el poder necessites parlar la llengua del poder molts cops. No? Veníem d'unes protestes on hi havia mobilització popular, però després hi havia certs partits de l'oposició que es van posar al capdavant, van ser subornats i la lluita del carrer va morir, amb promeses de l'oposició que això s'hauria solventat de forma parlamentària. No? La lluita estudiantil va venir d'aquestes experiències, diu que la democràcia representativa no ens està fent servei, hem de començar a crear aquest doble poder entre, diguem-ne, els plènums dels estudiants i les assemblees directes que es diuen SVOR, per crear aquest poder, diguem-ne, i començar a teixir estratègia per anar contra el govern, no? I crec que això en el documental es veia, que és en aquest punt on hi ha manifestacions pacífiques, estrictament pacífiques, on tens diferents gent amb aquestes armilles grogues controlant que no hi ha violència, i un estudiant, el documental, diu, no, clar, nosaltres vam marxar com a estudiants, però vam entrar com a ciutadans. En aquest 15 de març no es va entendre que ells volien una reacció violenta, no? Això va arribar a l'estiu, diguem-ne, no? Quan no només no a través de la policia antidisturbis, sinó que el govern contracta certa gent o a través de tractes obscurs i certa gent que fa detencions irregulars amb cossos que no són oficials, diguem-ne. I aquí és on salta més la gent cap a actuar contra aquesta repressió, que no és a l'Estat, sinó és l'estat extraoficial, per l'ingrés d'obscuritat, no? Estava detenint i estava envaint gent. I jo crec que en aquest moment on ja no veus un estat visible, aquest és un estat obscur, comença una violència sobre aquesta gent que està al carrer detenint gent. Llavors, jo no crec, bueno, és això, no vull romantitzar aquesta qüestió, jo crec que no és una cosa romàntica, sinó que és aquesta posició, no? On ells utilitzen el llenguatge que els surt, que creuen que l'estratègia pot avançar. No? Acabo amb una última pregunta a la Maria, com que és l'última, si després voleu afegir alguna cosa endavant, però tenim poc temps, per preguntar-li a ella ho apuntava en la seva anterior intervenció, parlava de l'organització, no? I hi ha una relació entre l'organització i els esclats de ràbia que sorgeixen en moments puntuals de conflictivitat social però que no es canalitzen. I et volia preguntar, perquè això, aquest segon exemple que estem veient, d'aquests esclats espontanis de ràbia sense una organització al darrere, ho hem vist que en alguns moments han aflorat a Catalunya i en protestes bastant recents, que potser no era el format clàssic de les protestes que havíem anat seguint en els últims anys. Preguntar-te, Maria, i a tots, quins són els límits d'aquesta forma de protesta més espontània i si això és un símptoma de que no hi ha ningú que estigui sabent vehicular o organitzar aquesta ràbia que sorgeix en molts moments. Jo te'l respondré aquesta de favor i en contra. És a dir, per una banda, jo tinc, els límits crec que si tu no tens capacitat de canalitzar grans esclats, no, de ràbia i mobilització cap a propostes, no, que puguin canviar la realitat existent, és problemàtic. És a dir, per una banda, jo crec que aquí podem observar dues qüestions, que a diferència d'altres moments de la història, segurament el que no veiem o no observem, a diferència del que explicava el company, que parlen de partits amb milers de quadres que en formen part i tal, són organitzacions a l'esquerra revolucionària, més iguals que anarquistes, comunistes, és a dir, de l'estil que nosaltres plantegéssim, són superminoritàries i amb molt poca incidència o capil·laritat dins la societat, en aquest sentit de poder aspirar a transformar tots els àmbits de la societat. Llavors, que nosaltres no tinguem organitzacions de masses en aquest sentit i aquesta derrota jo crec que nosaltres heredem amb la caiguda dels grans projectes socialistes i que nosaltres no hem sabut de quina forma reestructurar, és un problema. I parlo de la derrota del socialisme, també l'antim, és a dir, que aquí penso que la derrota és compartida, no? Llavors que no tinguem grans espais d'articulació de les classes subalternes, això és un problema.
Crec per això que això no ens ha de fer perdre de vista que els esclats incontrolables de ràbia, és a dir, això podria seguir passant tot i així, és a dir, que això és fàcil que segueixi passant. El que tu aspires, jo crec, és a tenir una part molt més gran connectada amb un programa, amb unes organitzacions, no? Amb una voluntat de transformar. I en aquest sentit jo m'agafava, perquè quan llegia aquesta pregunta, penso que aquesta dicotomia no ens fa bé del tot. Perquè pensava en un company que just arribava, no? Un company català que venia de Rojava, del Kurdistan, i ell ens deia, diu, en un espai així com de formació, no? Diu, crec que tendiu a pensar que la revolució és una cosa bonica i la revolució és una cosa bruta. I això crec que és una cosa important, no? Que a vegades nosaltres confonem esclats organitzats o una protesta correcta amb la por que ens fa el desordre, el caos, no? Jo no sé si ens pensem que cap d'aquests esclats revolucionaris que s'han produït al llarg de la història es feien amb tothom la consigna clara, no? El seu telèfon, la seva paperina, no? Llavors crec que, per una banda, hem de poder aspirar a ser moltes més i tenir molta més força i direcció, i que això, sense organitzacions i espais en comú, és molt difícil de tenir, i per altra banda, assumir que hi ha una part de la revolució que no és aquest ideal del que nosaltres ens pensem que vol dir assaltar un palau d'hivern, prendre Rojava, és igual, independitzar-te de l'estat espanyol. I que això a vegades paguem des d'un espai una mica naïf que ens podria donar per molt, des d'on també militem, qui som, qui composem, quina relació tenim amb la violència, no? Com aquí ja seria un altre debat. No sé si voleu afegir alguna cosa. Bueno, moltes vegades, estic totalment d'acord amb el que dius, moltes vegades aquests esclats de ràbia o violència no són tan espontanis i estan més organitzats del que semblen, i hi ha agents al darrere que són amb interessos polítics molt bèsties o geoestratègies i tal. El que deies, les revoltes, les guerres i tal, són molt brutes, no? Es parla molt del que va passar al Nepal. Van morir més de 80 persones, d'això no se'n parla, no? I també aquesta violència que estava liderada per estudiants, al darrere hi havia interessos polítics de la Xina, de la Índia, dels Estats Units i de grups mafiosos que van aprofitar el caos per robar armes i alliberar presos que no tenien res a veure. La meva experiència cobrint conflictes i revoltes i tal, jo crec que és possible de fer caure un govern o fer canviar el govern amb la violència quan és una gran part de la població involucrada en la violència. Quan és un grup de gent que està al davant i la gent al darrere recolzant, això normalment acaba fatal perquè la repressió policial de l'exèrcit sempre és més gran i això ho hem vist en tants llocs, al Marroc, ara, i a tantes altres protestes. M'ha fet molta gràcia una cosa que has dit, que em va dir exactament el mateix una líder indígena del Canadà, que ha estat represaliada moltes vegades, deia: jo quan estic amb els meus ànims baixos, enfrontant-me amb la policia, estic fatal, m'imagino tot el que els meus avantpassats han hagut de passar, que és 1000 vegades pitjor del que jo estic passant ara, i això em dona forces per seguir endavant, no? No sé si Tarek, Pol, Emre, voleu afegir alguna cosa? Ja seria repetir. Sí, doncs ho deixaríem aquí. Moltíssimes gràcies a la Maria, al Tarek, l'Enre, al Pol i al Raül per haver-nos acompanyat avui. Moltíssimes gràcies al Consell de la Joventut de Barcelona i a la Comunal per acollir-nos i moltíssimes gràcies a tots i a totes per haver vingut. Gràcies.